Les actuacions que durem a terme amb aquell pla d'eficiència pràcticament s'abasen damunt el que és la posada en marxa de la línia 2 de metro i els efectes que això té a damunt el transport en tren des de Manacor, des de la Pobla, des d'Inca i també damunt una modificació de freqüències de la línia 1 de metro que s'acaba fins a la universitat. Per tant, posada en servei de la línia que li dèiem CM2 de metro, això ens durà, que és una línia que va fins a Marratxí, fent totes les estacions. Penseu que hi ha Jacinto Verdaguer, Son Costa, Son Fortesa, Polígono Sant Fuster, Verge de Lluc, Pont d'Inca i Pont d'Inca Nou, són 6 aturades i aquesta línia 2 de metro se planteja en 3 serveis per hora i sentit, és a dir, que pràcticament regulars durant tot el dia amb intervals de pas de 20 minuts per totes aquestes estacions. Posant en marxa aquesta línia 2 de Palma-Marratxí, tots els trens passen a ser semidirectes, és a dir, deixen d'efectuar aturada entre l'estació intermodal i Palma, passen que pràcticament les aturades que venen del tren d'Inca ja no s'aturen a aquestes altres estacions que hi ha. La línia 2 de metro farà les estacions petites, faran aquell punteig de les 6 estacions i els que venen d'Inca automàticament faran una aturada a Marratxí i vendran cap aquí, excepte el tren express que ja ve directe, en 22 minuts des d'Inca.